Hola! T'has assabentat de la bona notícia? Santa Coloma ja ha començat a treballar amb la nova moneda local. Tot va començar el juliol del 2013. Des de llavors, Santa Coloma, juntament amb la ciutat britànica de Bristol i l'illa italiana de Sardenya, desenvolupen els plans pilot amb aquest sistema de pagament dins del projecte europeu DigiPay for Growth. I ara, és clar, us preguntareu: què és tot això dels pagaments digitals que ja està començant a fer Santa Coloma? Encara que molts ja n'esteu al corrent, ho explicaré de manera molt ràpida. El sistema es basa en unitats d'intercanvi, o UDIs, i funciona de manera molt senzilla. Un UDI equival a un euro, i és com quan fem un pagament amb targeta de crèdit. Quan un comprador paga alguna cosa a un venedor en UDIs, és com si fes una transferència bancària del seu compte al compte del venedor. El comerciant que ha fet la venda podrà canviar els UDIs a euros. Dispensi. A veure, a mi m'agradaria saber més coses sobre això de la moneda local, perquè la veritat és que no sé ben bé com funcionarà. A més, digui'm, d'on surten aquests UDIs? Entenc que tot serà per mitjans electrònics, però qui els podrà fer servir? I quin avantatge tindran? Doncs ara li ho explico millor. De l'ús de la moneda local, vostè, senyor comerciant, és un dels principals protagonistes. Però n'hi ha més de protagonistes. Vol que li presenti els altres? Miri, aquí tenim l'Anna, que treballa a serveis territorials de l'Ajuntament. També ens acompanya la Nàdia, que és la presidenta de l'entitat Socials i Solidaris, de la nostra ciutat. I finalment, aquí tenim... Perdoni, senyor, vostè qui és? Doncs jo sóc el Pedro, veí del Fondo. He sentit que parlaven de la moneda local i m'he apropat a veure de què anava tot això. Doncs ha fet molt bé, perquè vostè mateix podrà fer els seus pagaments per mòbil als comerços. Però ara encara no estem aquí. Tot just, l'Ajuntament ha començat a fer circular els primers UDIs en forma de subvencions a les entitats. Mirin, el més interessant de tota aquesta proposta és que l'Ajuntament pagarà part de la despesa pública a través de la moneda local digital. És a dir, donarà part de les subvencions a entitats, part dels salaris dels treballadors i treballadores municipals, compra proveïdors, etc., en forma d'UDIs. Això suposa automàticament que aquests diners han de ser gastats a Santa Coloma, comprant en els comerços de la xarxa del sistema de pagament digital. I, posteriorment, els mateixos comerciants que cobrin en UDIs a les seves caixes virtuals també gastaran en moneda local. Així, el diner circula més vegades i durant més temps quedant-se a Santa Coloma. Aquí està l'avantatge que vostè demana, senyor comerciant. Vaja, així que som el primer ajuntament en canalitzar despesa pública a través d'aquest sistema digital? Ja ho deia jo, que som pioners. A més, tingueu en compte que, amb aquest sistema de moneda local, es millora l'economia de Santa Coloma. S'incrementa i es multiplica l'impacte de la despesa pública a la mateixa ciutat. Els diners es queden a casa. Es promou el comerç local. Es mostra una imatge innovadora de Santa Coloma. S'accentua el sentiment de pertinença i la nostra singularitat. S'impulsa l'ocupació a llarg termini a la ciutat. A més riquesa local, més creació d'ocupació local. Més estable i per més temps. I es fomenta l'economia social i solidària. Sí, des de la nostra entitat ja hem acceptat una part de la subvenció municipal en UDIs. Pensem que d'aquesta manera fomentem una economia més local i de proximitat i aconseguim uns consums més responsables i sostenibles. Per exemple, si fem les nostres compres al comerç local, ens estalviem totes les emissions de CO2 que suposa dur les mercaderies d'un lloc a l'altre. Efectivament, Nàdia. Fins ara, només el 29% de la despesa que destina l'Ajuntament a entitats es gastava a la ciutat, mentre que una gran part de la resta se n'anava fora. Això ho podem evitar amb el sistema de pagament en UDIs locals. Vaja, i dels 20 milions d'euros anuals que l'Ajuntament paga en salaris, quan es podria revertir a l'economia local? És una despesa que es fa tant sí com no, i que és una pena que fugi de la ciutat, oi? Doncs, Anna, m'agrada que em facis aquesta pregunta, perquè et diré, a tu, que treballes a l'Ajuntament, que això dependrà de la part que accepteu cobrar en UDIs
I, per posar-te un exemple, si aconseguim que el 2% d'aquesta despesa siguin moneda local, això ja suposaria un total de 400.000 euros en ingressos per al comerç local. Imagina't que n'aconseguim més. I si aquesta moneda circula dues vegades, tindríem un guany de 800.000 euros. Hi ha projectes on la moneda local circula fins a 6 vegades més que l'euro. Caram, tot això està molt bé. M'has convençut. Digue'm on em puc apuntar a la xarxa de comerços membres de la moneda local. És molt senzill. Només cal que entris a la pàgina web de la moneda local i que t'enregistris omplint el formulari que hi trobaràs. Nàdia, Anna, vosaltres també podeu sol·licitar més informació sobre subvencions a entitats i sobre el cobrament de salaris en UDIs enviant un e-mail a monedalocal@gramenet.cat. Disculpi, i si jo hi vull participar també? M'haig de baixar alguna aplicació per poder pagar amb UDIs als comerços? Sí, precisament es podran fer els pagaments particulars a través de l'aplicació específica i, fins i tot, per missatge SMS gratuït. L'Ajuntament està acabant de perfilar tot el que cal. S'ha començat amb les subvencions a les entitats. S'està acabant de configurar la xarxa de comerços participants i es consultarà els treballadors i treballadores municipals sobre la seva participació al sistema. Està previst que els primers pagaments a particulars es puguin començar a fer durant el 2017. Molt bé! Jo sóc de Santa Coloma i compro a Santa Coloma. Això sí, em temo que ens falta un detall. Ens falta posar un nom a la nostra moneda local. Esclar, és que UDI no és massa colomenc, no? I moneda local digital de Santa Coloma de Gramenet, això és massa llarg. I molt poc pràctic i original, la veritat. Doncs li podríem dir, no sé... Calli, calli, que l'Ajuntament posa en marxa un procés participatiu per trobar nom a la moneda local. Si ets ciutadà o ciutadana a Santa Coloma, si ets un o una comerciant, un o una professional de la imatge i la comunicació, o estudies a l'ESO o a l'Institut, ja pots participar enviant-nos la teva proposta de nom a la mateixa pàgina web. Pots guanyar un xec de 500 euros en UDIs per gastar en qualsevol dels establiments de la xarxa de la moneda local. Moneda local. Posa-li nom.